és una associació sense ànim de lucre que la vam crear al 2004. Érem dues dones i volíem començar a fer educació sexual i prevenció de la violència masclista amb una perspectiva de gènere, una perspectiva feminista. Ara som un equip de 5 persones, a més de col·laboradores, i al principi vam treballar durant anys només amb joves, però després ens vam adonar que treballant només amb joves no fèiem el canvi. Diferents temes que tractéssim sempre incloíem la diversitat sexual i de gènere, des de prevenció de violència, parlar de la violència per opció sexual, els tallers de sexualitat, evidentment incloure, no incloure com una cosa més, sinó dintre del ventall de possibilitats de la sexualitat. I llavors vam començar a treballar també amb les famílies, pares i mares, normalment i desgraciadament només amb mares. Després vam veure que el professorat tenia un pes molt gran en l'educació i que el que nosaltres fèiem en un taller, dos, tres, no tenia una continuïtat. Llavors vam començar a formar també el professorat. Estan desitjant que vingui algú i els hi parli de debò, no? I tu què en penses, i tu què sents, i anem a parlar-ne, i anem a parlar-ne d'una manera respectuosa, i llavors en realitat és superbenvingut. I si tu penses que algú t'està ampliant el teu concepte de sexualitat, que t'està dient que les emocions hi compten, que t'està dient que l'autoestima hi compta, que t'està parlant de límits, de consentiment, de que el que tu et passa, el que tu penses és normal, i com un munt de coses, no? La sexualitat fàstic fa tot allò que no siguin cossos joves, hiperatractius, dintre els cànons, i això sempre ho diem, no? Potser et fa fàstic plantejar-te dos nois fent-se un petó, però et faria fàstic plantejar-te gent de 80 anys tenint sexualitat, i acabem trobant que aquesta construcció no és patrimoni o sigui, el que considerem no desitjable és molt ampli, no? Per tant, hem de treballar des d'aquí. I per l'altra banda és dur perquè la realitat sovint és dura, tot i que nosaltres la perspectiva que li posem sempre és de positivitzar l'experiència, és a dir, no per ser gay, lesbiana, bisexual, transexual, a l'institut has de tenir una vivència horrible i victimitzant, no? Que això no treu que estàs patint discriminació i que tu ho saps millor que ningú i que hem de parlar-ne, no? Les primeres colònies de 5-6 dies d'adolescents, també per trobar iguals, referents positius, perquè molts joves ja no volen anar a les activitats d'estiu perquè se sent sols, perquè no poden parlar de la seva sexualitat, perquè es fiquen amb ells. Llavors nosaltres volem generar un espai d'apoderament, un espai de trobar entre iguals, volem que vingui gent com nosaltres, que tota la gent que hi serem allà serem persones referents LGBT, però també volem que vinguin altres referents positius, que parlin de la seva experiència, vivència, perquè el que hem trobat és que molts d'aquests joves estan una mica danyats emocionalment, a la seva autoestima, confiança, llavors, bueno, volem fer aquesta trobada per tal de generar vincles, també per generar ganes i el fer una mica també d'activisme LGBT, però ja des de l'adolescència. Llavors sí, fer una mica d'història del nostre moviment, de la comunitat, del que s'ha fet, dels reptes que encara tenim. Llavors sí, serà el juliol i esperem que surti molt bé, a veure quants joves venen. També ho farem amb famílies de tota Catalunya i potser també d'Espanya, perquè no hi ha trobades com aquesta.